Pues la pobra gent que ho està passant molt malament, jo diria que són refugiats o gent que està fugint d'algun problema greu, que pot ser la gana, la carència i totes les faltes que pots tenir com a necessitats bàsiques. Vale? És el que interpreto amb aquesta foto. Penso que m'he expressat. Podries més o menys situar-lo per on et sembla? Per on? Per el tipus de robes i tot El això. tipus de robes, espera, ara t'ho dic. Home, pel tipus de robes, jo diria que seria de la part deprimida de l'àrea d'Àfrica. Lògicament ho ubicaria més cap allà. Tal vegada també es podria posar la part de la Índia, perquè també tenen la mateixa problemàtica. És a dir, Afganistan, la Índia, tots aquests països, a part de l'Àfrica, doncs tenen la mateixa problemàtica. Sí? Estan bastant desapistats. Mira, es tracta del següent. Digue'm, És a Birmània. Birmània. No sé si hauràs sentit que ara Sí. Estan molts problemes. Hi ha una Índia que està massacrada. Les Índies Sí, senyora. que les estan massacrant. Les estan massacrant. És el tema que volíem tocar una miqueta. Perfecte. Es tracta que a Birmània hi ha el 90% són budistes. Llavors queda aquesta minoria que els volen Massacrar. eliminar. La pobra gent els hi cremen les cases, els estan fent les minorines, matant. Els volen exterminar, està claríssim. I què passa? Pues que la gent, d'una manera o una altra, el fugen com poden. Tenen que passar el riu i... Exactament. Amb les 4 pertinences que tenen. Sí, exactament. Aquí hi ha un historial de la gent, però bueno, en principi aquelles veïnes des del 1948 que estan lluitant amb aquests problemes i doncs Amnistia Internacional ho ha denunciat moltes vegades que el que estan fent és una operació de limpieza aquí que se volen implicar además D'extermini. exactament. Precisament per la raça. I una miqueta doncs és comprensible aquestes coses que es fan. Jo, per exemple, he agafat això de Birmània, hi ha altres companys que han agafat altres temes també així. Malauradament també hi ha una cosa, que cada vegada més aquest tema s'està radicalitzant i aquesta pobra gent no els volen enlloc. Això és el greu. No solament que els vulguin exterminar, sinó que a més no hi ha ni Déu que els vulgui acollir. Aquesta és la pena. I el problema és que el sistema qüestiona. Sí, que és normal. Lo anormal no és normal i això no és normal. Perquè això és el dret a la persona lliure, Exactament. a viure. Són sers humans i tenen Són persones, tenen uns drets. Bé, aquí hi ha una petita enquesta Digue'm. que l'anirem fent. Per suposat. Coneixes? Això de l'edat és una mica... No tinc problema. Tu digue'm, diu... Edat 67. Pots posar